Bona tarda. El partit l'arbitrarà el col·legiat del Col·legi de Tarragona, senyor Cueri. També fem saber al públic en general que es guardarà un minut de silenci pel senyor Josep Arasa, home molt vinculat al futbol de les Terres de l'Ebre, concretament al Santa Bàrbara, i actualment pare del director del canal Terres de l'Ebre. Moltes gràcies.
Yeah.